Bon dia al dematí, dimecres toca'm els ous, 29 de gener del 2025, un dia menys per l'estiu. Estiu, jo fa molt temps que dic estiu i em queixo després que no es parla el català correctament, però també és veritat que jo penso que el mal català que parlo jo és perquè és un català d'antes, però és que entre el català d'antes i el català d'ara, al final potser ens el carregarem. Bueno, que tampoc voldria ser jo Pompeu Fàbregas, altrament dit Pompeu Fabra, però sí que hauríem de mirar de cuidar-lo una miqueta, una micona, el català. També és veritat que fer un vídeo en català, ara mateix, que no sembli el digui-digui, recordeu, Carles Balat, com es deia, que era jo, digui-digui, jo tinc una edat que vaig aprendre a parlar en català, hi ha gent que diu, jo vaig aprendre en bola de drac, i jo amb el digui-digui, digui-digui, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, digui-digui. Si us sona el digui-digui, aneu demanant hora al cap per la Covid i la grip i la pneumonia i l'aviar i el... no sé, ja no, m'he perdut. Que me'n posin una que serveixi per tot i que me la vagin actualitzant, com els mòbils. A cada malaltia nova actualitza... No ho sé com s'hauria de fer, tampoc sóc metge, vull dir, no em demaneu més. A veure, efemèrides del dia, un 29 de gener, però de 1781, Múnich, Bayern, per exemple, Múnich, Sacre Imperi Romano-Germànic. Tu t'imagines viure en un lloc... Tu on vius? No, jo a Espanya. I tu? No, jo a Catalunya. Que ens sentim molt... On vius tu? El Sacre Imperi Romano-Germànic, que sembla que s'hagin de genollar davant teu, només per dir on vius. S'estrena l'òpera Idomeneo Re di Creta, K366. No sé res del que he dit, ho he llegit tal qual, però és de Wolfgang Amadeus Mozart. Suposo que tenia un cap de setmana lliure i va dir, deixa'm escriure una òpera. Tu tens un cap de setmana lliure i te'n vas al lavabo a fer vés a saber què, un altre se'n va mirar Elite, un altre jugarà unes partides de Fortnite, i Wolfgang Amadeus Mozart va dir, deixa'm escriure una òpera, no sigui cas que la de la setmana passada ja la sàpiguen. 1848, Xile, el país adopta oficialment el sistema mètric decimal. Suposo que abans comptaven, doncs no ho sé, amb peus, amb escrots, no ho sé com comptaven. No en tinc ni idea. Però si dic alguna paraula més malsonant, a mi a TikTok em van manejar un vídeo perquè vaig fer servir un repositori d'aquests, d'allò que deia d'abans d'anar al lavabo, a fer aquelles coses. Doncs bueno, vaig dir una paraula i ja m'han dit que res. Vull dir que sí, tenen gent que revisa contingut, però tampoc revisen el context, ni el que es diu. Ells senten la paraula i prohibeixen. Una mica com els pares amb els adolescents, que prohibim per prohibir. Doncs fan una mica això. Llavors demanes la revisió i et diuen, no, ho hem revisat en 2 minuts i ens sembla que no compleix les normes de... Bueno, depèn de quins vídeos hi han per allà. No sé jo si el meu vídeo i l'altre, però bueno, és igual, coses de TikTok, jo què voleu que us digui. 1860, Taganrog, Ucraïna, actual Ucraïna, neix Anton Chekhov, dramaturg i rondallaire ucraïnès, en llengua russa. Hòstia, ucraïnès en llengua russa ara mateix, no sé si seré el tio més ben vist del món, Anton Chekhov, dramaturg, que em sembla una cosa molt gran, és dramaturg, i rondallaire, és com dir que ets metge cirurgià del cor i youtuber. Que no dic jo quina de les dues, però no queda una mica raro. Si és un senyor que és dramaturg, te l'imagines entrar, i rondallaire, llavors el veus tot més petit, parlant d'una altra manera. Anton Chekhov, mare meva. 1861, Kansas, que és la casa dels Kansas City Chiefs, que és un equip de futbol americà, crec, no m'he actualitzat, però abans jo crec que hi havia aquest equip allà, que no sé ni si són bons, perquè a mi el futbol americà ni em ve ni em va, amb rima consonant. Kansas és admesa com el 34è estat dels EUA. Palante, Kansas. I Kansas no sé si era d'abans o de després. Bueno, alfabèticament és d'abans. 1916, Primera Guerra Mundial, París és bombardejada pels alemanys amb zeppelins per primera vegada. Recordeu els zeppelins, que són aquells glòbuls, aquells globus que van pel cel, molt grans, amb un motor, i que un dia el Hindenburg, em sembla que era, va com a explotar, que és el Concorde de principis del segle XX. Bueno, doncs això. Bueno, cosetes d'avui. Que algun dia poden ser efemèrides, o no, anem a veure-ho, decidiu vosaltres. Junts i el PSOE acorden un nou decret per apujar les pensions. Us en recordeu fa una setmana que Junts culpava el PSOE de que no i PSOE culpava el Junts de que no? Doncs ara resulta que han dit que sí, i ara Junts s'atribueixen el mèrit i PSOE també s'atribueixen el mèrit. És una altra versió, una altra vegada, 2.0, adulta, del papa
he aprovat, papa, m'han suspès. Tal qual. Diu, puc denunciar el meu arrendador si se salta el topall del lloguer? A veure, els condicionants són variopins, que es diria en català. Feta la llei, feta la trampa. Recordeu, s'està vivint en un país que li dius Espanya o li dius Catalunya, que quan hi ha una cosa que pot anar bé, si algú fa una trampa, en comptes de denunciar-ho, dius jo també m'apunto a la trampa. Llavors, en el moment que s'ha vist que per cobrar un lloguer més car pots fer un lloguer de temporada, la gent s'ha afegit als lloguers de temporada. Què passa? Que per mi una temporada és com el Barça, 2024-2025. Els lloguers de temporada què fan? Allarguen les temporades. Qui t'ha de dir el que és una temporada per tu? Doncs et faré un lloguer de temporada 2024-2037, i te'l cobraré el doble de car, per saltar-me el tema del topall. El pots denunciar? Suposo que sí. Li fotran una multa? Poder també. Qui tindrà un problema i no tindrà pis per viure? Tu. DeepSeek, que ja em vaig parlar, que em va generar problemes pel tema de que DeepSeek sembla que no sé què, no sé quantos... Va veure aquelles pel·lícules que es veien als anys 90 al Canal Plus, amb els ulls així, que en algun moment tots hem desenvolupat poder veure a través d'aquelles línies. DeepSeek funciona bé fins que li preguntes sobre Taiwan, diu, o sobre Tiananmen, sobre coses de la Xina. També he de dir que si aquesta és l'excusa, si tu vas a TikTok també tot funciona bé fins que parles de les pel·lícules X, altrament dit Twitter. Instagram també funciona molt bé fins que li poses una foto d'un mugró. Tant és, encara que sigui perquè li estàs donant el pit a un nen. A veure, si és una dona la que dona el pit, si és un home la que dona el pit al nen, ja és una mica estrany. En general ja semblaria una pel·lícula de David Lynch. Ara mateix veig aquesta imatge i penso, això és David Lynch, una fumada però de les grans. O és com X, que també funciona molt bé si ets de dretes, però per tota la resta aneu en compte. Tots tenen lo seu, el DeepSeek, el ChatGPT, si és que és igual, misma mierda són, que es diu en llenguatge tècnic. La Unió Europea diu que vol prohibir vendre videoconsoles a Rússia. O sigui que tallar-los el gas, no perquè és seu, la llum, o no sé, jo què sé, què podrien fer? Què fem? Doncs que no puguin jugar al Mario Party i al FIFA. Estan perduts. Si no juguen al FIFA, estan perduts. Què? Em sembla molt bé. Que no puguin jugar a Fortnite. Que els doni pel cul. Clar que sí. Que fan servir les consoles? Que les hackegen per poder tirar... Tu pots hackejar una PlayStation per tirar... És que ja no dic la paraula perquè si no em deixaran posar el vídeo enlloc. En sèrio? Que poden fer això? I amb una Nintendo Switch també podem tirar coses més petites. Deu ser la PlayStation 5, la Xbox, després deu ser la Nintendo Switch, i després hi deuen haver coses amb la Game Boy Advance, que amb la Game Boy Advance poden fotre un cop de puny. No sé com va això. No sé com va. Per cert, la taxa d'atur a Catalunya cau per sota del 8% per primer cop en 16 anys. Bona notícia, sense peròs. La dic aquí al mig perquè no té cap res a dir. Revelen els efectes negatius del cànnabis en la memòria, res que no se sapigués sense fer estudis, tots hem tingut un amic fumeta que no se'n recorda de venir a l'hora o que has quedat un dia amb ell i si no li recordes 26 vegades et diu que no li has dit, perquè dins del seu cap allò no hi era, o formava part d'un somni molt estrany. S'ha de fer un estudi per saber que la gent que fuma petes no acaba de petar fi. Fem l'estudi, endavant. Que la droga és molt mala, jo això ja ho he vist, amb el Luisma, d'Aida, i si no, Miguel Bosé, també, el mal que li ha fet amb els anys, mare meva, no calen estudis, em penso per això, creen només amb esperma un ratolí que ha arribat adult. També diuen que això amb homes és quasi bé impossible, que de moment ho han fet amb ratolins, que ara volen fer els estudis, científics xinesos volen repetir l'estudi amb micos, o sigui, només es necessita l'esperma per fer que arribi adult. Diu que fins ara s'havia fet, però que tenia com uns efectes adversos molt grans. A veure, si es fa amb homes, i es fa tot entre homes, suposo que l'efecte advers serà que et sortirà un super macho alfa, un super masclista, un votant de Vox, serà com Frankenstein, però de dretes. Tu ajuntes només dos homes, que només hi hagi gens d'homes, que no hi hagi gent de dones, que tot el material genètic sigui de dos homes. Cuidado amb la que es pot liar aquí, Cuidado amb la que es pot liar aquí. Et surt una persona, què, té algun problema? Bueno, així, vicis ocults, de fora sembla normal, però el tio vota Vox, té un caset de l'Arevalo a la tauleta de la nit i com a cap de llit s'ha fet un pòster gran d'Albertino Osborne brindant amb una copa de vi, copa balón més gran que el seu cap, amb el rei.
Felip Vi i Joan Carles I assegut al sofà amb les cames a sobre de la taula del menjador. Hòstia de Déu. Mare meva, i per acabar, mor electrocutat al saltar a sobre d'un tren a Lleida. Escolta'm, no se m'acudiria a mi dir-li entrepreneur, perquè no sé aquesta persona què volia fer, però que té el Premi Darwin, de moment ja, a 29 de gener, Premi Darwin del 2025, jo crec que aquest senyor se l'emporta, sense tenir més dades, que és el que fem habitualment, dir les coses sense tenir dades. Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, Déu Dios.